soc la Fenke. I sabeu quin llibre m'estic llegint? M'estic llegint Jo que vaig dormir amb lleons. L'escriptora és la Laia Longan i la il·lustradora la Sonja Wimmer. Aquest llibre de Jo que vaig dormir amb lleons és de la col·lecció de La Formiga Vermella i de l'editorial d'Animallibres. El protagonista d'aquest llibre és en Tom. Aquest nen li agrada tot tipus d'animals: elefants, tigres, gossos, gats... li agraden molt tipus d'animals, tots. Aquest nen viu en un orfenat perquè no té mare, però sempre ha volgut saber qui és el seu pare. Un dia arriba un circ nocturn, però ell no pot anar-hi. Se'n van tot l'orfenat, però ell es queda perquè l'han castigat. Aquell dia coneix una nena que es diu Lana i que viu en el circ. La Lana està amagada entre uns arbres quan de sobte en Tom la veu. Els dos s'escapen del lloc on viuen i van a fer aventures. En aquest viatge en Tom complirà dos dels seus somnis, desitjos, no sé, com n'hi vulgueu dir. I que el primer és que coneixerà tot tipus d'animals i l'altre és que sabrà qui és el seu veritable pare. Aquest llibre és molt divertit. En Tom al final acaba dormint amb lleons. Us el recomano moltíssim perquè té moltes aventures, és molt emocionant i m'encanta.